Alguien dijo un día que nosotros llegaríamos a ser tantos como estrellas hay en el firmamento. 6 millones de esas estrellas se apagaron entre 1933 y 1945. Cada una de ellas era uno de los míos, cuya vida fue destruida y cuya familia fue tronchada como un árbol. Hoy mi árbol vuelve a tener raíces y mi estrella todavía brilla en el cielo. I això que us he llegit és un fragment del llibre La història d'Erica i la referència és l'estrella que tots els jueus portaven cosida a la roba. Aquesta estrella groga que els identificava i que aquí podem veure que forma part de la coberta del llibre. Avui us presento dos àlbums que per la seva bellesa plàstica i per la seva qualitat poden ser considerats com un objecte d'art. Per tant, no tenen només un públic definit, que seria l'infantil. Arriben a tots els sectors de públic. La cosa que els uneix és el seu il·lustrador, el Roberto Innocenti. El Roberto Innocenti és un il·lustrador italià que està considerat com el màxim exponent de l'hiperrealisme. I vosaltres direu, i què és això de l'hiperrealisme? Doncs l'hiperrealisme és quan les il·lustracions poden ser considerades com fotografies. Aquest que us estic ensenyant comença amb una imatge en color d'una plaça, però després ens comença a explicar una història que, com podeu veure, seria com explicada en fotografies antigues de blanc i negre, i amb uns plànols que gairebé no defineixen la imatge de la cara, no ens expliquen els personatges, perquè la història en si ja és prou dramàtica, no cal intensificar-la posant uns rostres que pateixen ni que sofreixen. No cal retratar el sofriment, ja és prou explícit. I d'aquesta manera veiem tot el desenvolupament de la història. Tot és en blanc i negre, excepte alguna petita taca de color. La petita taca de color que dona pas a un símbol d'esperança. L'altre llibre que us presento i que comparteix il·lustrador amb la història d'Erica es diu La casa. La casa, com diu el seu títol, és la història d'un edifici, una casa que es construeix el 1656 i que després queda abandonada, fins que l'any 1900 uns nens, anant pel bosc, la descobreixen. A partir d'aquí trobem tota una feina exhaustiva de l'il·lustrador buscant tots aquells petits detalls que evocaran el pas del temps i la transformació que viurà la casa. Ens van presentant les diferents dècades, com es reconstrueix la casa, com s'hi viuen festes, com hi van passant les estacions de l'any, com tots aquells fets històrics que passen pel tombant de segle també tenen un reflex dintre de la casa. Veiem la guerra, veiem els soldats, veiem la misèria, anem veient una miqueta tot, veiem també l'evolució en el transport. Cada personatge no es pot dir que sigui secundari perquè tots tenen una gran importància i a mesura que ens anem fixant en tots els detalls veurem com hi ha una feina de documentació molt i molt exhaustiva. I bé, arriba un moment que la casa queda deshabitada perquè ha mort l'últim ocupant. Pensem que aquí s'ha acabat la seva història, però no. Després li queda una última rebrotada. L'última rebrotada que la porta fins als nostres dies. És a dir, que sempre hi ha un pas cap a l'esperança, tant amb una història dramàtica com la que us portava al començament amb la història d'Erica, com aquesta de la casa. Tots dos àlbums del Roberto Innocenti formen part de la col·lecció del fons bibliogràfic de la biblioteca. I tot i que els trobareu a la sala infantil, identificats amb un gomet de color vermell,
penso que el seu interès pot estar en la lectura compartida. És a dir, agafeu l'àlbum i compartiu la lectura amb els vostres fills o amb els vostres nets, perquè segur que en sortirà alguna cosa molt positiva.